per gravar la nostra presentació capturant la pantalla de l'ordinador i la nostra veu, podem utilitzar la següent aplicació que trobareu anant a la pàgina web Screencast, tal com està escrit aquí dalt, screencast-o-matic.com, i cliqueu on posa gravar for free, vol dir gravadora libre, i us baixarà un plugin. En el meu cas no el baixa perquè ja l'he baixat. Llavors cliquem, una vegada fet això, cliqueu aquí on posa lanzamiento de la gravadora libre, traduït de l'anglès, i la narració heu d'activar el vostre micro, digueu que sí, i quan vulgueu començar a gravar, primer ja m'obrirem la presentació, i quan vulgueu, ara anem aquí a presentació de diapositives, teniu tot aquest quadre que serà el que gravarà, comproveu que el micro sigui el micròfon que estigui activat, i començaríem des del principi. Per tant, això ho tiraríem enrere. I bàsicament el que heu de fer és anar explicant les diferents diapositives. Aquest treball està basat en el contingut de la matèria de biologia i geologia, que etc. Ara estic gravant. Quan hi ha les dues ratlletes aquestes paral·leles, vol dir que està gravant. Veig que tinc el micròfon activat. Llavors vosaltres aneu explicant les diapositives, les aneu passant, i una vegada hagi acabat, simplement cliqueu aquí i li dieu que he hecho. Guardar i cargar.